Molt bones a tots i totes. Molts anys després, una dècada després, tornem a fer el cim del Puigmal. Viatgem a la comarca del Ripollès, al seu extrem més nord, i inicialment teníem preparada una ruta circular, pujant per la Coma de l'Embut, com vam fer, i baixant per Fontalba, però les prediccions de vent fort es van complir, així que ho vam retallar i vam tornar pel mateix lloc on vam pujar i així quedàvem més a recer. Vam començar des de l'Alberg Pic de l'Àguila, baixant al santuari, i camí cap al cim, i vam acabar el santuari perquè després ja tornàvem a recuperar el cotxe a Ribes de Freser. Que ho gaudiu! Per aquesta zona boscosa, que us ho mostro, és l'accés a Fontalba, que ara queda allà al fons a l'esquerra, és per on havíem d'haver tornat. I aquests són membres de la Unió Excursionista Vic que estan preparant el recorregut pel dia de demà fer la Olla de Núria, una cursa mítica aquí a la Vall de Núria. Que com sempre m'agrada recordar quan hi ha animals, ja sigui fauna salvatge o ramaderia, són fetes amb la càmera super zoom. No estic a la mateixa distància que mostra aquesta imatge.
isars, fauna salvatge, aproximats gràcies al super zoom de la càmera, si no ens quedarien més lluny. I ja estem arribant al cim del Puigmal. Des del Puigmal, òbviament, també tenim una imatge molt bona de la Cerdanya, però si voleu una vista més nítida, perfecta, quasi, o quasi perfecta, millor expressat, us recomano pujar al Penyes Altes de Moixeró, cim que jo he fet 3 vegades i que té una panoràmica d'aquesta comarca espectacular, i òbviament també us presentem la seva capital, Puigcerdà. I aquest és el creuament a la dreta que havíem d'agafar abans, l'hem vist, hi ha gent que baixa perquè té el cotxe aparcat a Fontalba, no hi ha més remei, però nosaltres preferim tornar pel mateix lloc i quedar més agasalats del vent, que ja veieu que apreta fort, i de fet aquí hi ha zones, per qui vulgui fer bivac o l'enganxi una tempesta, quedar protegit, això com a emergència, com a últim recurs. Ja veieu el vent com apreta i aquí tenim les senyalitzacions dels membres de la Unió Excursionista Vic perquè demà els participants de l'Olla de Núria no es perdin una Olla de Núria que fa tots els cims que veieu a la imatge, en el fons, d'esquerra a dreta. Bé, aquesta la van tenir que modificar per permisos que no vam tenir de la part francesa, que fa frontera amb França, però bé, aquí teniu tots els cims de la Olla de Núria. I Font-romeu, estació d'esquí, a dia d'avui, que estic editant el vídeo, 11 de desembre, ja oberta. I aquí, si t'animes, pots fer també carena, una part de l'Olla de Núria, el pic Petit de Segre, el pic de Segre, que després ja veurem gent al cim. Però bé, el mateix que us he dit abans, feia molt de vent, hi ha gent que sí que ho tirava endavant, però bé, nosaltres vam considerar que amb el Puigmal ja en teníem més que suficient. I no patiu, que aquell dia no hi va haver cap rescat, era l'helicòpter de TV3 que estava preparant la retransmissió per l'endemà, de la cursa de la Olla de Núria.
I fins aquí la pujada al Puigmal des de l'Alberg Pic de l'Àguila, que ens queda dalt a la dreta. Això és el Santuari de Núria, el tenim davant, com també l'helicòpter de TV3, que abans hem vist sobrevolar, preparant aquesta cursa. La Hoia de Núria, ja veieu, tenen l'arribada a punt. I aquest és l'homenatge a 2011, primera vegada que vam fer el cim des de Queralbs, avui des del Santuari, la meitat de la ruta, 2024. En fi, bona jornada la que vam viure. Fins a la propera!